em deixa intranquil aquesta falta de contundència, sobretot en atac. En defensa et pot passar, però si fas el 0-2 és el mateix partit que l'Espanyol. Haguéssim sentenciat el partit i avui ens torna a passar, no? intranquil, en aquest sentit, falta de contundència avui en les dues àrees, no? No, em vaig dir fet pel joc. Evidentment, és un equip d'inferior categoria i i havíem de dominar el partit, ho hem fet, però jo crec que hem estat bé. Hem estat en circulació bé, osigació alta, ritme bé, Crec que hem generat moltíssimes ocasions i fent coses interessants dels que estem treballant als entrenaments, però bé, hem de hem de ser més efectius. Els els partits s'han de tancar molt abans. Crec que hem patit massa, ens hem ens hem complicat la vida nosaltres mateix. Bona noche. que i han El No. No estamos en la Copa del Rey. Entonces, ¿qué han hecho? ¿Siete equipos de primera edición el ridículo? Están eliminados. Gracias. Ya, ya, bueno, pero es, todo cuesta. Cuesta mucho ganar. Y, y todos trabajan bien. Y Siviero trabaja bien. y Cuesta mucho ganar. ¿eh? Yo creo que la pregunta no es, no es futbolera. No es futbolera. Gracias.